com esteu? Hola! Avui us explicarem un conte molt i molt bonic. Sí. I Es diu Què fa gust la lluna? de l'editorial Calandraca. I què ens van regalar? Què anava dintre d'aquest conte tan bonic? Aquest medidor superxulo que quan el vam obrir vam veure que amb el conte també hi havia aquest medidor. I és molt maco i el tenim darrere d'una porta, Sí. que sí? Molt bé, doncs comencem. Esteu preparats? Sí! Perquè avui la seva ajuda serà important, Vinga, Sí. som-hi! De Som-hi. què fa gust la lluna? De què fa gust la lluna? Mireu quina lluna més bonica i que gran. I està una mica rient, Feia molt de temps que els animals volien saber quin gust tenia la lluna. Era dolça o salada? Només en volien tastar un trosset petit. A les nits miraven ansiosos cap al cel, es posaven de puntetes i estiraven el coll. Les cames i els braços, tot intentant agafar-la. Però tot era en va, i ni tan sols l'animal més gran la podia tocar. Un bon dia, la petita tortuga va decidir pujar a la muntanya més alta per tal de poder arribar a la lluna. Mireu la petita tortuga, mireu la petita tortuga com puja a la muntanya. Des de dalt, la lluna estava més a prop, però tot i això la tortuga no la va poder tocar. Aleshores, la tortuga va cridar a l'elefant. Elefant, elefant! Què vols? Enfila't a la meva esquena així potser podrem arribar a la lluna. Vale, ho faré! La lluna va pensar que es tractava d'un joc i a mesura que l'elefant se li acostava, ella s'allunyava una mica a mica, a poc a poc. Com que l'elefant no va poder tocar la lluna, va cridar la girafa, que té un coll molt llarg, la girafa? Ja vinc. Enfila't a la meva esquena per arribar a la lluna! Vale. Mireu com s'enfila damunt de l'elefant. I mireu aquí el dibuix, que bonic. Però en veure la girafa, la lluna es va enlairar encara una mica més. I la girafa no parava d'estirar el coll, però no va servir de res. I la girafa va cridar a la zebra. Zebra, zebra, zebra! Què vols? Enfila't a la meva esquena així potser podrem atrapar la lluna. Vale, ho faré! La lluna li va agafar gust al joc i tornà a enlairar-se una micona més. La zebra s'hi va esforçar molt i molt, però tampoc no va poder tocar la lluna. I la zebra va cridar al lleó. Lleó, on ets? Ja vinc. Enfila't a la meva esquena i així podem arribar a la lluna. Vale. Però quan la lluna va veure el lleó, encara es va enlairar una mica més. Tampoc aquest cop no van aconseguir tocar la lluna. I el lleó va cridar a la guineu. Guineu! Què vols, lleó? Si t'enfiles a la meva esquena potser podrem arribar a la lluna. Vale. Tot just va veure la guineu, la lluna va tornar a enlairar-se una mica més. No li faltava pas gaire per arribar-hi, però quan gairebé la tenia a tocar, la lluna s'escapolia i la guineu va cridar al mico. Mico! Què vols? Si t'enfiles a la meva esquena, així podrem arribar a la lluna, potser. La lluna, quan va veure el mico, encara va recular una mica més. El mico ja podia olorar-la, però de tocar-la, res de res. I el mico va cridar al ratolí. Ratolí! Què vols? Si t'enfiles a la meva esquena potser podrem arribar a la lluna. Vale! Nom. La lluna es va mirar al ratolí i va pensar: de ben segur que un animal tan petitó no em podrà agafar mai. I com que començava a estar una mica farta d'aquell joc, la lluna es va quedar on era. Aleshores,
El ratolí s'enfilà damunt de la tortuga, de l'elefant, de la girafa, de la zebra, del lleó, de la guineu, del mico i... Nyum, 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 nyum. D'una mossegada va arrencar un bocinet de lluna. El va assaborir satisfet i després en donà un trosset al mico, a la guineu, al lleó, a la zebra, a la girafa, a l'elefant i a la tortuga. I van trobar que la lluna tenia el gust d'allò que més agradava a cadascú. Que bona! Aquella nit, els animals van dormir molt i molt juntets. Mireu com dormen. Oh, que bé! Bona nit. El peix, que ho havia vist tot i no en tenia res, va dir: i ara? Tant esforç per arribar a aquella lluna que hi ha al cel, que no han vist que aquí a l'aigua n'hi ha una més a prop. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte. Ja s'ha fos. Adeu! Us ha agradat? Sí!